literatura. I ens la presentarà la Mireia Pedrós. Doncs bé, jo us presentaré aquesta carrera que promovem des de la xarxa de, es promou des de la xarxa de per la conservació de la natura i des de la Generalitat, des de l'Agència de Residus i el Departament de Territori i Sostenibilitat. És una carrera, i el nom ja ho diu, Clean, que connecta dos grans campanyes. Aquesta, que és el Let's Clean Up Europe, que durant el mes de maig promovem que des de l'agència, que diferents entitats, molts de vosaltres, feu activitats de neteja en els espais naturals. Ja ho veieu, n'hi ha moltíssimes. I tenim un punt, un màxim clau, que és del 10 al 12 de maig, enguany, que si voleu participar, encantats, a partir de l'1 de març s'obre, amb la idea que aquells espais naturals són per gaudir-los. I dir, com és possible que hi hagin residus al terra? Com és possible? Doncs hem de canviar-ho i a partir d'una muntanya de residus plantejar-nos quines són les mesures de prevenció que hauríem de tenir perquè això no succeís. Una de les mesures era aquella de que disseny de la, del bo a la bossa. I connecta amb la Setmana de la Natura, que és el juny. Per què? Doncs perquè un cop hem netejat, gaudim. I hem de gaudir. I hi ha moltes entitats de custòdia de territori que treballen activament en el territori i volem que es coneguin i que a més estimular molt més la seva activitat. Com veieu, estan al voltant del 5 de juny, però és de l'1 al 9 de juny. Enguany faran específicament, un dels temàtics serà les espècies exòtiques i també es poden apuntar tot tipus d'entitats, des d'empreses, administracions, etc. Perquè el que es vol és allò, aquella feina ben feta que es fa. D'aquí neix l'Ultra Clean Marathon, que va néixer l'any passat, connectar, netegem i gaudim, netegem, preservem, netegem per millorar el nostre entorn. I vam agafar aquest senyor que veieu aquí, que corre, que és l'Albert Bosch i la Nicole, Rivera. Anava a dir Kidman. Doncs bé, aquests dos van fer 7 maratons seguides. Això és una ultramarató, però aquesta és de neteja. L'objectiu no és arribar primer, sinó arribar a deixar ben net el territori. Vam anar per tot aquí. Vam fer 295 quilòmetres, us ho imagineu? És de bojos. Nosaltres al darrere, amb cotxes elèctrics. Va ser una carrera amb la qual van participar moltes entitats. No tots corrien. Hi havia uns que corrien, uns que s'afegien al quilòmetre 10, uns que, com es diu, que feien operacions de neteja. Quasi 2.000 quilos de residus que vam trobar. I els vam trobar per tot arreu. I ja veieu la proporció, quina proporció d'envasos que tenim. Potser aquí hem d'incidir més amb l'ecodisseny, també. I ara, com que va sortir molt bé, vam dir, doncs tornem-hi. Tornem a fer una altra marató. Del 5 a l'11 de maig. Per què aquestes dates? Perquè no estan entremig. L'any passat sí que estan entremig. Un tema d'eleccions, que l'hem avançat. I la farem diferent, la farem circular. Per què? Doncs perquè volem fer una analogia al que nosaltres creiem que els residus, tornem a incidir, són recursos. I els estem malversant si els deixem al medi. Farem dues etapes en bicicleta, dels quals, si teniu clubs ciclistes, etc., es poden afegir tranquil·lament. Farem tres etapes amb corrent, que si teniu grups o voleu fer una acció de neteja entremig, us la podeu organitzar i llavors passaran els corredors per allà, deixaran residus i després podrem fer pesades i caracteritzacions, etc. I després les farem des de Blanes fins a Barcelona, la farem per mar, la farem amb caiac i amb velers. Per què? Doncs perquè el 80% dels residus que trobem al mar són d'origen de terra. I el que volem és que això canviï. I no és possible, hem de fer un canvi conceptual. Per això aquests corredors van passant per etapes, es van agrupant en grups, perquè no tothom pot fer 40 i pico quilòmetres cada dia, però 15 poder sí. Es van trobant activitats organitzades per entitats de la xarxa per la conservació de la natura, que fan activitats educatives, que fan caracteritzacions, que fan activitats que engresquin altres a diferents públics objectius, perquè al final el que volem és saber què hem trobat per canviar, per ajudar amb les empreses a dir, ei senyors, esteu posant productes en el mercat que vosaltres sou responsables també.
no de l'incivisme, però sí del producte, perquè no el fem compostable, perquè no el fem que sigui modular, etc. Netegem de tot, espigons, platges, espais naturals, però al final què? Arribar a això, a la meta, de dir, ho hem aconseguit. Hem aconseguit visualitzar tot allò que hi ha mal ubicat i que hem de canviar el nostre model? Sí. I, de fet, ells dos i totes les persones i entitats, etc., que hi ha al darrere, busquen aquest objectiu. És una campanya de conscienciació, una campanya de sensibilització, perquè aquesta muntanya que vam trobar només amb els quatre espigons de Barcelona, en aquest cas, imagineu-vos, una muntanyeta, no està mal, doncs vagi cada cop sigui menor. I cada cop tinguem. Penseu que tots els residus que estan en el medi natural, ja veieu quin índex de degradabilitat té. Ens jubilarem i encara hi seran allà, la llauna fantàstica. I en canvi és un element perfecte per, com es diu, per reutilitzar i per, com es diu, i per tornar a tractar, per fer, reutilitzar no, però per reciclar sí. Doncs hem de canviar-ho. Per fer-ho més còmic o fer-ho més divertit, més ben dit, fèiem un podi dels residus, i el farem, i per buscar quin és el residu més curiós, que vam trobar fins i tot roba interior, vam trobar de tot, el més perillós, lògicament, doncs piles, etc. El més habitual, malauradament, tovalloletes, tabac, etc. I al final, què fem? Al final alliberem una espècie del Centre de Conservació de la Natura. Per què? Perquè aquell espai no és només per als humans, és per a tots. I llavors els hi tornem a donar amb aquest alliberar, amb un simbolisme implicat de dir allò és de tots, per tant cuidem-lo entre tots. Aquesta és la pàgina web on podeu trobar tota la informació i us engresco a que si voleu participar o voleu difondre i col·laborar-hi, doncs estarem encantats. Si sabeu que de gent que vulgui no només córrer, sinó o recollir o simplement difondre-ho, doncs ja serà molt benvinguda. Gràcies.